llibre El pany i la clau explica una història que no tan mai explicada ni en català ni en castellà. Aquí el que jo intento reflectir tot el procés que hi ha hagut des dels antics egipcis que ja tenien claus fins a l'actualitat, que han anat evolucionant els panys i les claus per raó simplement de que els lladres o els factors superaven el sistema que hi havia en aquells moments de seguretat, i aleshores els serrallers tenien que enginyar-se-les per superar aquestes dificultats. I ha sigut un procés d'anar canviant i anar millorant cada vegada fins a arribar a l'actualitat, que la seguretat s'està convertint en un tema electrònic per deixar aparcat el mecànic. Tot i així, jo crec que durant molts anys la mecànica encara perdurarà, perquè són uns mecanismes amb molta garanties i molta fortalesa que permeten que durin molts segles, i les cases, el 99% encara actualment són panys mecànics i no són electrònics. Veure aquesta història de com aconsegueixo jo tot aquest material, tot comença de que la meva família era amb serrallers a Barcelona des de l'any 1890. Era el meu avi, i allà sempre havien quedat, el meu avi quan veia una peça curiosa la deixava en un racó, quan va veure mon pare també, i quan jo vaig arribar en el taller a treballar amb 14 anys, vaig trobar que ja hi havia unes certes coses que eren interessants. I jo vaig seguir la mateixa tradició, que quan em queia a les mans alguna cosa curiosa la deixava. A més, quan hem fet viatges amb cada estiu amb la meva dona arreu del món, quan jo veia un pany o una cosa curiosa, també la comprava. Total, que va arribar un moment que tenia una quantitat de material impressionant. Actualment en el museu tinc 2.000 peces. I res, ara vaig decidir a la meva casa de Segur de Calafell, en el garatge, d'habilitar-lo per poder-ho exposar, perquè ho tenia tot apilat amb caixes i era una pena que tot un material que és molt singular, perquè no hi ha cap museu dedicat a l'estat amb aquesta temàtica, es perdés i no les futures generacions no ho coneguessin. I ara la meva pretensió és d'aconseguir un espai amb un municipi, un ajuntament o alguna entitat que vulgui acollir per poder exposar i donar a conèixer tot aquest material que tinc jo i que fa dir. Sí, sempre hi ha hagut la intenció, pels meus ancestres que eren d'aquí, de Castellbell, la il·lusió, i el Castellbell i el Vilar, per mi, a part de Barcelona, és el meu poble, Castellbell i el Vilar. I sempre m'havia fet il·lusió de poder-lo, que Castellbell acollís el museu. La primera proposta que vaig fer, la vaig fer fa uns quants anys, que hi havia d'alcalde, el senyor Navalles, i em havia promès que em muntaríem al museu on hi ha el centre Massats, però quan la veritat va resultar que l'edifici va quedar ple i no va ser possible muntar el museu allà. Posteriorment va haver una altra alcaldessa que no va haver manera de poder-ho coordinar per instal·lar el museu aquí a Castellbell. I ara s'obre una nova oportunitat amb el nou ajuntament, aviam si trobem alguna solució per fer-ho adient i aconseguir que fos Castellbell la seu del museu, únic a l'estat i amb una història molt, molt singular.